La il·lusió, la novetat, submergir-se i compartir les emocions del món oníric és una forma de viure. El suport a la cultura ha estat per a mi una necessitat sempre. L'any 1985, i amb disseny de Jaume Gomà, vaig fer i editar el primer llibre de fotografies en color de Platja d'Aro. Una simpàtica anècdota va fer que Javier Pont en col·laborés en la portada i la seva germana en la presentació del llibre. Amb una TV3 recent iniciada, Javier Pont estava de moda a Televisió Espanyola, que en aquells moments gaudia de la major part de l'audiència televisiva. Directo en la noche s'emetia des de Lloret de Mar per a tota Espanya, i així començava Javier la seva carrera artística com a presentadora. L'Ajuntament, presidit per l'alcalde Ramir Pons, va donar-me suport i fer-me la presentació. La Diputació, Generalitat i proveïdors amics van donar-me suport en el projecte.